miracle. A només 25 minuts de Barcelona trobes aquesta autèntica masia centenària envoltada de boscos i vinyes. Una de les seves visites estrella són les activitats de verema que fan tots els caps de setmana de setembre i octubre. Una visita molt divertida pensada per fer en família o amb amics. Passeges per les vinyes fins que trobes el raïm. Un cop al pati de la masia, rentes els peus i aixafar raïm com es feia antigament. Per recuperar forces, un bon esmorzar de pagès al pati de la masia amb vi pels adults i most pels petits. Una altra de les especialitats de Finca Canastella són els brunch, que fan tots els caps de setmana de l'any. Es poden fer al pati o a aquest porxo amb vistes a les vinyes, espais que tenen molt d'encant. Embotits i formatges de proximitat, empedrat o mandonguilles casolanes, dolços i que no faltin els seus vins i caves. És un bon lloc per desconnectar, a Sant Esteve Sesrovires, a un lloc totalment inesperat.